Hola, molt bones. Hola, us porto un nou truc de carta, una cartomàgia en català. I si ho voleu en castellà, només m'ho demaneu. M'ho escriu un comentari que posi vull el truc en castellà, si us plau. O no sé si us plau, si no lo vull en castellà, lo quiero en castellano. Yo os lo hago sin ningún tipo de reparo, que no me cuesta nada. Y que además, si os hace contentos o os gusta o lo entendéis mejor, pues para mí ningún problema. Molt bé. Per aquest truco, el que fareu serà entregar al espectador una baralla completament normal, ¿vale? Que podrà barrejar, és cartes de pòquer, però pot ser també una baralla espanyola, això no hi ha cap tipus de problema. I llavors, com procedirem? Vale. Ensenyem als espectadors una baralla, bueno, una extensió, o com vulgueu, completament normal, ¿vale? I barrejada. Que llavors li fareu agafar una carta, doncs hem d'agafar aquesta d'aquí. La K de cors. És un macho man, aquest fortites. Que posarà a la part superior i tallarà. Pot seguir tallant com vulguis, pot tallar ell. Però això és important que ho veieu, perquè si ho fas tu, pues, pot haver alguna manipulació o un tipus de truc o alguna així que no es refiï, perquè ets un mag, al cap i la fi. I llavors hi diràs, molt bé, les cartes estan barrejades, ¿vale? I jo ara et faré 3 pilones de cartes, ¿vale? Com faré aquests 3 pilons de cartes? Pues podem que faig una faig així, això ho pots fer completament a voleu. L'altre el fas així, també a voleu. I el tercer el fas així. Completes i dius, molt bé, ara tinc jo totes les cartes. Estan completament barrejades, però i ara jo les comptaré, perquè m'asseguri que no hi ha cap tipus de falsament. Així que començaràs 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Bueno, les comptes totes, 50 així, però ja. Pares. I dius, bueno, poses aquest filtre a sobre, així, i dius, 2 preguntes. Te'n recordes de la teva carta? 2, me sabies de letrejar. I diu que sí, era K de cors, no? Pues K de cors. I aquí està la teva fantàstica carta. Segurament el truc és molt fàcil, ja haureu vist com es fa, perquè se m'ha notat bastant, no sé per què, no sé si fa malament. Però ara explicaré com es fa. Us sona el concepte de carta, bueno, la carta clau, sabeu què és, veritat? Pues si no us ho dic ara. La carta clau és una carta que tu fas servir com a guia per trobar la carta de l'espectador. En aquest cas és la primera carta per top. És a dir, en aquest cas és la K de piques, que està aquí. Llavors l'espectador agafarà una carta qualsevol, doncs hem d'agafar aquesta, que jo ara no la veuré. No sé, perquè estic fent un vídeo. És la 7 de diamants, que posarà a la part superior de la carta. Llavors aquesta part és molt important, que talla. Un cop has tallat, la carta està perduda, vull dir, no tens cap tipus de break, i pots tornar a tallar, i pots barrejar, les coses com vulguis. Mentre no sigui cap tipus americana ni faro, pots tornar barrejant. Doncs un cop hagis barrejat, faràs una altra extensió, o així com tu vulguis, i buscaràs la teva carta clau, que era la K, és a dir, la K de... està per aquí. Era... espera que la trobi... era la K de piques, que en aquest cas... espera, que està aquí. Espera que se m'ha sortit del camp... bueno, d'aquí l'objectiu. Era la K de piques. I com que he posat per top la carta que hi ha a davant, és a dir, aquesta és la seva carta, 7 de diamants. Llavors, en aquest cas fas 3 pilons. Fas un, així a baix, 2, així a l'atzar, i 3 pilons. Fas 3 pilons de cartes, així. I aquest està a la part inferior. Mira, que tanques així. Vale. Com procedeixes? Molt fàcil. Obres les cartes i comptes. I aquí està la teva carta, recordeu. I si és un 7 de diamants, serà, compteu així, S-E-T D-I-A-M-A-N-T
S. A partir d'aquí són les vostres cartes, que aquestes haureu d'anar a la part superior de la baralla sense que es vegi. I aquí segueixes comptant, llavors pots completar i fer 3 pilons un altre cop. I dir-li, bueno, ara tinc aquí les 3 cartes, vale? I fas les 2 preguntes, si sap la carta i si ja sap de letrejar. Molt bé, i llavors comences. Era 7 de diamants, per tant dius S-E-T, D-I-E-A-M-N-T-S. 7 de diamants. I aquí està efectivament el 7 de diamants. Espero que aquest truc us hagi agradat. És un truc que, encara que no surti del tot bé a la mescla i això, impacta bastant perquè és la carta que ja he dit. I això, si fos en castellà o en anglès, siete, fa la segona set de dir. Set, fas siete. Vale? I si és seven, seven. Vale? És una cosa que pots adaptar al teu idioma, a la teva manera de jugar. I això de les 3 pilons és una cosa que no cal fer, Vull dir, tu pots directament, si saps la carta clau, que és aquesta, la cara... Sí, mira, un altre exemple. Si la teva carta clau, posem que és aquesta, la Q de cors, vale? I la carta de l'espectador, posem que aquesta, la 6 de diamants, i fas el mateix, poses la carta superior a sobre i talles. Posem pel mig. Pots fer així. I així és encara més ràpid. Pots dir, ara jo com a mag em posaré a mirar les cartes i les mires. I ens busques la teva carta, que és, si ho trobo, el Q de cors. Q de cors, 6 de diamants. I així directament pots comptar S, I, S, 6, D, D, I, A, M, A, N, T, S, i ja està. Llavors ja tens efectivament 6 de D, I, A, M, A, N, T, S, 6 de diamants. És a dir, aquest truc es pot fer de moltes maneres, però l'important és que sàpigues de letrejar i comptar cartes. Bueno, espero que us hagi agradat i subscriviu-vos, que no esteu res, vam dir-ho com t'has subscrit i també doneu-li like. I repeteixo, si voleu en castellà jo us el puc fer, no tinc cap inconvenient, però poseu-m'ho a la descripció, si no, no ho faré. Perquè fer 2 trucos el mateix, sense com em demaneu, ho trobo bastant absurd. Bueno, ens veiem d'aquí poc, espero, amb un nou truc que portaré i que espero que també us agradi. Espero que us agradi. Vinga, merci, ens veiem.